Benvinguts a la tertúlia de la bàsquet de Televisió Badalona. Avui, la darrera de l'any, hem deixat a Ballesteros preparant els torrons i els regals de Nadal, que està força enfeinat, però tenim, com sempre, els nostres tertulians habituals, començant pel president de la penya, en Juan, benvingut. Hola, bona noches. Tu ja tens tots els deures fets, eh? Ja has fet... Que deia que hem deixat a Ballesteros allà amb els torrons i tal, tu això ja ho tens controlat, eh? Jo, sí. La Junta, Assemblea, vas anar fent tu, no? En ello estamos, en ello estamos. Però sí, los hitos que hay que alcanzar antes de final de año, sí, ja està. Enfeinat tenim el president, que agraïm que avui estigui aquí, amb tantes coses de club també entremig. Avui tenim en Ferran Canal, responsable de cantera, de la, diguéssim, departament femení, o de, com li vulguis dir, no?, del joventut. Ferran, que en parlarem extensament, perquè aquest any tornem a tenir un any molt bo amb els equips femenins de la penya. Ho veiem amb el primer equip, però també amb el filial. Ara mencionarem algunes d'aquestes coses. Suposo que content per com van les coses, no? Molt content de com van les coses, molt content de veure que hi ha molta feina per fer i moltes ganes de fer-la i que les coses vagin cap endavant. El que té ganes de fer feina és el nostre amic, en Ferran Gobert. Mangui. Bona nit. Avui no et posaré cap mote, que l'última vegada que et vaig... No? Et vaig sobrenombrar. Molt bé, molt bé. Avui et direm Mangui, val? Molt bé. Què dius? Has vist bàsquet aquesta setmana? Poc, perquè... Que estrany. No, aquesta setmana poc. Vaig veure una mica del València Partizan. Veus trossets de coses, tu, sempre. Sí, és que els horaris que tinc és una mica complicat i arribo a casa que ja és tard i ja està en joc. Ahir el joventut el vaig seguir per... Per aplicació. Per una aplicació, i el de diumenge de Girona no el vaig veure perquè estava navegant, però ja sabia, estava tranquil·líssim. Ja ho havia dit abans que guanyarien entre 15 i 20 punts. Bueno, vaig encertar. Estàs de pronòstic, eh? Ara en parlarem dels teus pronòstics també a l'ACB, però bé. Anem primer a l'Eurocup, perquè espero que en Juan en segur que va seguir el partit de Vilnius, que és el que ens ocupa, o amb el que volem començar aquesta tertúlia. Com vam veure el partit d'ahir? Un pas endavant, jo diria, important ja, perquè ja s'intueixen els play-offs que el joventut s'ha anat recol·locant allà en bona posició per estar en aquest play-off. Crec que si guanya el següent partit contra el Venècia ja ben bé, no sé si matemàtic, però ho tindrà bastant coll avall, no? Bueno, yo creo que lo importante es ganar un partido más. Llevamos muchos partidos ganados seguidos y eso siempre alimenta la confianza en las cosas que haces como equipo. Y bueno, pues contra un equipo que en casa les ganamos en la prórroga, me parece, y pues que ahí les ganamos con más comodidad de la que parecía en la primera parte, ¿no? Y bueno, no mucho más que decir. Andrés pues sigue haciendo de Andrés. Ya no, digamos que ya no es sorpresa. Y ayer Yannick volvió a tener unos buenos minutos y lo vamos a necesitar, o sea que también es una muy buena noticia. Veient Andrés Feliz com està ara, hem tornat a veure l'Andrés, o sigui, sembla que no vulguem passar per sobre, perquè realment potser el millor fitxatge ara mateix, ho dèiem abans, que l'Eurocup vam començar potser amb dificultats, però és d'aquelles competicions que depèn molt també la primera, com acabes la primera volta i com comences la segona, i amb un Feliz així és com el millor fitxatge, podríem dir, tant parlar de fitxatge, el millor fitxatge que podíem tenir, perquè ara mateix... Feliz està molt bé, això fa que Txeri, que ja va vindre a substituir per la seva lesió, ja acabi aquest cap de setmana, aquest diumenge ja se li acaba el contracte. Per aquesta part del base tot encaixa, no? Hem anat recuperant el que necessitàvem i s'ha notat, no? Sí, Guillem també nos está dando muy buen nivel y sí, y aparte otro jugador que puede asumir esta posición en determinadas circunstancias como Andrew también pues cada vez está más integrado y más sintiéndose más importante en el equipo, ¿no? Sí. Seguramente estamos bastantes semanas por detrás en construcción del equipo de lo que nos gustaría a estas alturas de temporada, pero al menos ahora estamos yendo en la dirección adecuada. Ferran, vam passar el novembre, que amb aquest primer equip vam patir, amb el femení, no?, però amb el masculí vam patir força. Ho deia en Juan, abans que comencés el mes, ja va dir, prepareu-vos, perquè ve un novembre amb curves. Com canvien les coses en el bàsquet i sobretot en la competició? Perquè tant a la Lliga CB, que ara en parlarem, com a l'Eurocup, ha donat la volta com un mitjó, no? Ara la penya torna a estar on tots suposo que desitjaven que estigués, o exigíem fins i tot que estigués en aquests moments de la temporada, no? Bueno, al final, com tots els processos, necessiten el seu temps i que les coses encaixin i creure'n que les coses acabaran sortint. Jo penso que és una prova molt clara que al final el treball ha acabat portant els seus fruits i penso que s'està veient setmana rere setmana ara amb una dinàmica molt positiva.
volia destacar algun dels noms d'aquest partit també que hem viscut a Vilnius, per ser-hi o per no ser-hi, en aquest cas, en Mangui segur que fica cullerada, Deshaun Thomas no va viatjar aquesta vegada, tot i que pot jugar a Eurocup, es comença a perfilar una mica com, també una mica com ha provocat els fets que es produeix la situació, no? Amb extracomunitaris, que en principi si Nwaku no hagués passat allò del Nwaku segurament no ens veuríem en aquesta situació, no? Com veus tot plegat? Una llàstima, potser també el fet que funcioni un jugador i que no tinguis més remei, no? El problema és que si mantens el bloc a la Lliga i a l'Eurocup és més fàcil, si vas posant ara una baixa, una alta, això et fan una mica de bòlit, llavors l'entrenador els veu entrenar, llavors ell és el que decideix qui descarta i qui no descarta. Jo soc més partidari de no tindre sempre els mateixos jugadors que puguin jugar a les dues competicions. Quan tens un jugador que no es pot jugar a una competició, el millor és, si no és molt imprescindible, és prescindir d'ell. Però bé, clar, aquí són temes de despatxos, temes de... Però al principi és molt més dinàmic i tot que sempre puguin jugar els mateixos a les dues competicions. Si no, és un problema. En part, Juan, en una mala sort també que s'ha tingut amb Deshaun, perquè la situació va marcar una mica que canviés tot l'organigrama o el plantejament, i tot sigui que un jugador, ara sap greu, però tot sigui que un jugador, al final, els que et sobrin, per dir d'alguna manera, per posició, hagin resultat bé, això vol dir que també es va tindre bon ull en aquest cas i ara potser no té el lloc que desitjaríem que tingués, no? Bueno, han pasado muchos en el equipo, la estructura del equipo ha cambiado, tenemos la norma esta claramente en ACB que solo pueden jugar dos extracomunitarios, la sustitución de Nwaku no fue posible encontrar un jugador que cumpliera los requisitos para no ocupar plaza extracomunitario, y yo creo que Mangui lo ha definido muy bien, ¿no? Es complejo hacer convivir en tan corto plazo de tiempo dos partidos a la semana un tipo de equipo con otro tipo de equipo y que rindan bien. Entonces, bueno, pues como todas las cosas que hacemos, creemos que esto es lo mejor para que, primero para la peña y para que el equipo juegue mejor. Y eso no quiere decir que estemos siendo juntos justos con Deshaun, pero también es verdad que esto al final es una actividad profesional y las circunstancias externas pues muchas veces marcan lo que puedes hacer y lo que no. Un altre nom que va destacar ahir i que ho va destacar fins i tot en Carles Duran, ho deies tu, en Yannick Crack, potser és la part positiva dels joves, la negativa a Allen, no? Potser que tot i viatjar i semblava que podia tornar, de moment haurem d'esperar, no? Bueno, sí, y es... Cap greu sempre. Sí, y sobre todo cuando es por una lesión. O sea, porque cuando es, dices, oye, pues mira, no está rindiendo, etcétera, etcétera, pues puedes intentar, ¿no?, cambiar la manera de trabajar, etcétera, etcétera. Cuando es una lesión, pues lo único que queda es esperar a que esta lesión se supere para trabajar. Pero es verdad que Miguel nos hubiese venido muy bien al equipo en este mes de noviembre y para él hubiese sido muy enriquecedor, pero bueno, las cosas son las que son y no las que nos gustarían que fueran. Entonces, Miguel, esperemos que pueda superar ya estas molestias definitivamente y demostrar todo lo que tiene dentro, que estamos convencidos que es mucho. Si us sembla, passem a l'ACB, perquè també venim de victòria important, i això segur que els Ferrans van veure el partit, aquesta victòria Fontejau, que déu-n'hi-do, són d'aquelles victòries, com dèiem abans, una mica de tornar-nos a il·lusionar i que ens donem un passet cap a la Copa, que suposo que aquí a Badalona, després de la viscuda l'any passat, estem amb aquelles ganes de tornar a la Copa, esborrar de l'any passat i tornar a competir en una nova, si pot ser. Home, i tant. I a més, jo penso que amb aquest afegit que quan passes un mes de novembre, una miqueta com deia el Juan, doncs que veus que et va costant i que has d'anar tocant certes coses i creient en el procés, i que ara veus que això agafa una embranzida i que, tot i que evidentment és difícil, ho tens a tocar i és una opció, doncs evidentment encara amb una motivació més extra. Jo penso que això fa que quan vens amb aquesta embranzida des d'enrere, fa que tothom tingui molt més aquestes ganes evidentment de tornar-ho a viure, també perquè es viu d'una manera molt especial. Tengo un comentario. Has dicho que todos queremos olvidar la Copa de Badalona. No, joder, a nivel competitivo, que nos tiene ganas de volver a ganar la Copa. Ya entiendo que pueda parecer poco joven la semifinal de Copa del... Pero vamos, en fin. Entiéndeme, el último capítulo de la Copa
Copa fue un poco amargo y ahora apetece volver a jugar y decir, el último capítulo de la Copa es un poco amargo para todos excepto para el campeón. Exacto. Sí, o sea, si lo miras así... Tenías una oportunitat única. Una oportunitat única d'arribar a la final, que guanya una i de guanyar-la, sigui... perquè el Madrid i el Barça s'havien quedat pel camí. Ell el que es refereix és això, que era una oportunitat única... En Juan ha de tirar mal... Sí, encara que estigui molt bé arribar a les semifinals, la sensació que tens després de com ha anat tot és que, ostres, jugant a casa i puguen arribar a la final, i a més amb el rival, una rival assequible, pues que no vas arribar a jugar. Bueno, assequible. En Juan et dirà, justament, si li dius en Juan... Jo crec que és un rival molt dur, que és el que juga... Juan va jugar la final i la va guanyar, però... Juga a Champions League, són de los buenos. Juga a Champions League, són de los buenos. Imposible ganarles porque son el equipo que juega la mejor competición continental con diferencia. La veritat va ser que a la final van ser dos equips de Champions. No, però obrim en valor de la Copa, de quin anirà la Copa, quin no, perquè encara no està fet i això ens queden en quants partits. Tu vas fer una sèrie d'apostes aquí, Mangui, i vas dir unes victòries i tal, de moment hem guanyat a Girona, tot el peix venut. Però queda Madrid, Manresa i Tenerife, els dos darrers fora de casa. Sí. Què? No, jo vaig dir 3 de 4, llavors ara, de moment portes 1 de 1, ara en queden 3, dels 3 has de fer 2 de 3, que pot ser que facis 3 de 3, però en principi jo crec que... Com va quedar això, Juan? O sigui, 3 de 4, però si eren 4 pagava alguna cosa més que la mariscada, no? Si fa 4... Era 3 de 4, 4 de 4, jo l'invitava a una mariscada a Manguis, si no... Que a ti ja te iba bien. No, no, jo gano sempre. Sí, gana sempre. O sea, si le pongo una mariscada a Manguis porque vamos a la Copa y si no, pues mira, todo eso que me llevo por delante. No, però està... Bueno, aviam, dissabte és difícil, és un partit complicat perquè és el Madrid, però bueno, jo crec que tens no avantatge, sinó tens una situació molt favorable, que és que el Madrid aquesta setmana juga dos partits d'Eurolliga, o sigui, va jugar dimarts... Però va complet el Madrid, també. Va jugar dimarts contra el... Partizan. No, Estrella Roja. Estrella Roja, perdó, sí. I avui juga contra el Partizan. O està jugant contra el Partizan, perdó, que estem en hora de partit. I, clar, és un partit molt especial pel Madrid, el Partizan, dels incidents de l'any passat, i això farà que avui sigui un partit dur, de molt de desgast, i jugar d'aquí 48 hores no és fàcil mentalment recuperar-te. Per això dic que la joventut té una oportunitat bona, perquè a més està en una línia ascendent, de dissabte... De moment 7 seguides. De dissabte, l'escenari és molt proper a guanyar. Després hi has de posar molt... I l'escenari estarà bonito. L'escenari, a part que hi haurà gent i tot, agafes el Madrid, no a contrapeu, però en una situació que mentalment, festes, dos partits seguits d'Eurolliga... Però si s'empatxen, no? Per això jo ja dic que tinc els percebes ja a la taula i em falta ja només el segon pla, que serà el llagosta. El Madrid no em fio mai, perquè sembla que almenys ho necessita... No, confio en el joventut, que és l'únic que vaig ocupar. Lo malo del Madrid es jugar contra ellos en casa. En casa hace... Ya ni me acuerdo cuando ganamos la última vez. En Madrid sí hemos ganado un par de veces y tal, pero... Ah, que no ganamos en casa. En casa. Per això estan les estadístiques... Per trencar-les. Cada partido queda uno menos para ganarles en casa, quiero decir, ¿no? No, estan per trencar les estadístiques. Ara li deia abans a en Juan abans de començar, que ell no és molt d'estadístiques i coses d'aquestes, però jo li deia, home, és una mica poètic si acabem classificant-nos i eliminant el Tenerife el dia 6 de gener de la Copa, no? Perquè justament era com la bèstia negra de l'any passat, no? I tu no estàs d'acord, no, Mangui? El Tenerife, la veritat és que... És de l'incerso, no? No, el Tenerife que estaven pràcticament morts, perquè anaven a Manresa. Però ja ho té el Tenerife, això. Anaven a Manresa, que venia de guanyar el camp del Barça, i de moment, el primer matchball l'han superat, i era un partit complicat, i ells posaran tot el que pugui per classificar-se. Jo crec que el joventut guanyarà a Tenerife, però queden dos partits que poden guanyar i també poden entrar, encara que perdin el... Yo creo que no descubrimos nada si decimos que Tenerife tiene dos grandísimas virtudes, una calidad, pues tiene mucha calidad, y sobre todo experiencia. O sea, sus jugadores tienen mucha experiencia. Y entonces eso en partidos de estos, como dice Mangui, de match ball, pues mucho mejor haber estado allí antes que no haber estado nunca. Deixeu-me que faci un salt, també, ja que tenim en Ferran avui aquí, el Ferran Canals, em refereixo. El bàsquet femení, perquè sempre m'agrada mencionar com el bé que va la penya, es va perdre Paterna per poquet, però això no ataca ni molt menys
Ferran, la gran temporada que s'està fent, perquè si al novembre era cuesta arriba per l'equip de CB, era cuesta abajo per el de Lliga Challenge, que ens ha anat alimentant de victòries i déu-n'hi-do els darrers mesos, els darrers partits, i podríem dir que aquesta primera volta que l'equip ha anat de menys a més, no? ha anat progressant favorablement, podríem sí, dir. Sí, no? Totalment, al final també s'ha d'entendre que s'han d'encaixar moltes peces al principi, que hi ha una sèrie de lesions al principi que també ho condicionen, i l'equip a poc doncs es va compactant més i va sent més sòlid. Al final jo penso que el que es valora més o el que es pot veure més és que l'equip cada vegada agafa més solidesa. Evidentment el partit de Paterna era un partit molt complicat, mm-hmm. contra un rival que a més canvia la seva convocatòria una miqueta en funció del que es troba davant, a més amb unes condicions molt complicades. Jo penso que fora una miqueta de lo que hauria de ser. No tenem temps aquí per explicar. Exacte. No? I per tant tot deixeu així. Bueno, val, de moment deixem-ho aquí, d'acord. No, però sí que és veritat que condicions externs, podríem dir. Sí, totalment. I que haurien d'estar, que estan molt reglats i molt regulats i que no haurien de passar en certes categories, que penso al final és la segona categoria a nivell nacional i per tant haurien d'estar molt cuidades. Per tant, jo penso que la primera volta de l'equip és una molt bona primera volta i penso que té un repte molt bo, que és intentar superar aquesta segona volta, la que ha sigut una molt bona primera. Però jo penso que la feina està molt, molt ben feta. Sí, sí. Pels partits que hem anat veient durant la temporada, em corregiu, si no, jo tinc la sensació que és més equilibrat aquest Joventut que el de l'any passat, en el sentit de... s'han pensat molt bé les peces i ara potser una absència, abans potser teníem a la Mestres, que si no hi era segurament et condicionava molt, no? I evidentment ara hi ha Mayo i no et dic que no hi hagin estrelles, però em refereixo que s'ha aconseguit un equilibri amb més, no sé si garanties, però com amb més expectatives d'aconseguir l'objectiu d'aquesta temporada, que poder fer un playoff millor, superar el playoff de l'any passat. Jo crec que el roster és més largo i això té d'equilibri, això és així. Aquí no, però realment un equip més, heu treballat un equip que, bueno, a més et volia destacar també Ferran, que fins i tot ara estem començant a veure, ho dèiem, pensem en Emma León els darrers partits, que demà el 55 també fem el filial de la penya B, que ho ha anat pujant al primer equip, i això també és un símptoma, no, d'alguna manera, d'això que diem, no, de que aquest projecte va agafant forma i cada cop té més essència Joventut, no? La que hem viscut al club tota la vida, no? Totalment. Al final aquesta transversalitat, que per una banda hi ha aquest que el primer equip tingui uns objectius ambiciosos, però a la vegada tingui aquest espai per les jugadores que van creixent al club, i per altra banda doncs un projecte de cantera que enfoqui, que estigui molt enfocat a que les jugadores puguin arribar en aquest primer equip. Al final penso que aquesta és la simbiosi que tenim molt clara que busquem i que, com tu molt bé dius, és l'essència penya de tota la vida. Aleshores, molt contents de que la Emma doncs al final sigui la quarta jugadora en edat júnior que debuti aquesta temporada amb el Challenge. En el cas de la Emma, per exemple, que és una jugadora doncs que ja és la seva tercera temporada al club i que al final és una evidència molt clara de que el que busquem és que aquestes jugadores ja comencin a arribar perquè en un futur proper puguin ser jugadores 100% primer equip i que aquest primer equip estigui format per moltes més jugadores de la casa, 100%. I aquesta part del procés, que és una base del projecte, Juana, no és fàcil, que justament dius, ostres, fer un primer equip no és fàcil, ser competitiu a una Lliga Challenge no és fàcil, ho hem viscut les darreres temporades, però tu ja ho has explicat en altres vegades, no? Que la idea no només era crear un bolet allà dalt, que passa en molts clubs, sinó era repetir el model penya de realment crear unes arrels des de baix, no? Que això tingui futur. No? Siendo la penya no tiene sentido tener un primer equipo que, no haya, grandes, que no haya nadie, ¿no? No haya gente de casa. Entonces, es verdad que veníamos de muy atrás y hemos tenido que construir un proyecto no de cero, porque ya existía el BBC, pero a alto nivel sí. Y entonces, bueno, pues es evidente que, ya lo habíamos hablado, pues tener un primer equipo en la máxima categoría posible no deja de ser un polo de atracción de talento a nivel de categorías uh-huh. formativas, pero la verdad es que ahora ya todos los equipos de básquet formativo, las tres categorías infantil, cadete y junior, compiten en preferente, uh-huh. compiten en preferente, o sea, no están en preferente, sino que compiten en preferente. Tenemos proyectos de jugadoras que, pues esto va como va, a veces aciertas, a veces te equivocas, pero que ya tienen un recorrido y una idea de hasta dónde podemos llegar, y bueno, pues no, nunca son cosas automáticas,
tácticas, nunca son cosas rápidas, pero la idea es construir un proyecto, no decir, no, quiero que el primer equipo esté en Endesa, lo demás me da igual, no. Es tan prioritario, Ferran lo sabe, que los tres equipos estén preferente, que compitan, que seamos capaces de captar, sobre todo, talento físico a edad muy temprana para que puedan aprender. Exactamente, entonces, claro, yo cuando veo los equipos de minis es que me quedo alucinado de las niñas que tenemos, lo altas que son. Este perfil de decir, sí, son altas, pero además están todavía muy por hacer físicamente y tal, que es un poco lo que buscamos, digamos, que el enseñarles a jugar se supone que eso es lo que nosotros sabemos hacer. Convidem en Mangui a veure una partida femení, que no l'hauràs vist, sí? Sí, veig partida femení, perquè la meva filla juga a bàsquet amb el júnior del círculo. Ah, però de la penya també? No, juga amb els juniors del círculo i va amb el sènior B i el sènior A, o sigui que hi ha setmanes que veig molts més partits de femení que tu en un any. Fa unes tertúlies, que ja et convidava en Juan al pavelló, jo t'ho deia, no? Si no, mireu per Televisió Badalona o l'aplicació, no?, si vas liat, perquè està xulo de... Té uns horaris que me'ls puc combinar perquè juga molt d'hora al matí, juga els diumenges a la tarda, a última hora, llavors m'ho puc combinar. Els dissabtes és difícil veure-la jugar, però els demés dies... I domingo al mediodía a navegar. Avui acabarem convocant... Avui et deixaré temps perquè calculis l'agenda. Avui acabarem convocant pel 3 de març, que hi ha el Joventut Real Canoe del Lliga Challenge, i que hi ha una iniciativa xulíssima, que ara amb en Juan te l'expliquem, també amb en Ferran, perquè ells estan al tanto, que és omplir l'Olímpic... Omplir l'Olímpic amb aquest projecte que fa la Bacus, aquest solidari de Xatila, que és aquesta... Bueno, que també la Txell Freixas ha escrit el llibre Aliades, no?, que és aquest equip femení que d'alguna manera a través del bàsquet es reivindica i es protegeix de moltes agressions i moltes dificultats que tenen allà al Líban, i que les nenes valentes, diguem-ho bé, que no només vindran a l'Olímpic, sinó que la idea és que sigui una gran festa amb motiu d'això, i que crec que la recaptació també anirà destinat a tot això, això ens ho explicarà el Juanan, però en tot cas, una d'aquelles coses de quan les coses quallen i es poden juntar dues coses maques, no?, que és el projecte femení, per exemple, de la penya, que cada cop hi hagi més gent, que això ja ho veiem en un partit normal, i més en un dia com aquest, el 3 de març, que encara pot ser apoteòsic, no?, aquest olímpic. Bueno, tú lo has explicado muy bien, el objetivo no es llenar el olímpic per se, o sea, no, ese no es el objetivo. El objetivo es dar visibilidad a una parte del deporte, que muchas veces cuando hablamos de deporte de élite se nos olvida, ¿no?, y nos centramos en la competición y ganar al rival, etcétera, etcétera, y muchas veces nos olvidamos que para muchas personas el deporte es muy importante a nivel personal, porque les abre puertas o les genera situaciones de autoestima y de autoconfianza que de otra manera no podrían obtener, ¿no? Entonces el deporte femenino, especialmente en determinadas regiones del mundo, pues no deja de ser casi una heroicidad, ¿no? Y el hecho de que este grupo de niñas se hayan juntado para hacer un equipo de baloncesto y juegan a baloncesto, entonces en baloncesto, más allá de que las metan mucho, algo, poco o no, pues les ha generado un sentimiento de comunidad y de bueno, pues eso, de autoestima en unas circunstancias muy difíciles. Entonces, cuando Abacus nos propuso dar visibilidad a este proyecto, pues empezó de una manera más modesta, pero nos fuimos liando la manta a la cabeza y hemos acabado aquí. Com acostuma a passar. Sí. Ferran, serà un dia especial perquè és d'anada i tornada, això, no? D'alguna manera, les nenes valentes veuran una realitat de club on les nenes juguen a bàsquet i hi ha tota aquesta estructura que estàvem parlant al Joventut, per exemple, que això sempre crea un exemple, una visió positiva de que en el futur, hi ha futur, no?, també en bàsquet i en femení, i a més, evidentment, les protagonistes, no?, les protagonistes, però també el planter, que veurà una realitat de que el bàsquet és alguna cosa més, com diu en Juan, que la competició en si, no?, és essència, és vida, també, és societat, són valors, no? Totalment, jo penso que es busca una mica això, jo penso que és una prova més de tota aquesta tasca de visibilització que s'està fent des del Joventut i aquesta aposta per l'àmbit femení, en aquest cas, i penso que es poden donar moltes circumstàncies, o es donen moltes circumstàncies perquè passin una miqueta aquestes coses que a vegades a l'Olímpic passen que són una miqueta màgiques, una mica parlàvem abans de la tertúlia d'aquesta final de la minicopa, d'aquest ambient màgic que es genera, i jo penso que aquest boca a boca d'anar parlant de, escolta'm, i si anem, i si fem, i si això acaba passant, doncs jo penso que moltes vegades s'acaben donant, i penso que és una oportunitat perfecta perquè això passi, i que, com tu bé dius, és un guany per tothom, o serà un guany, evidentment, per tothom, per visibilitzar una miqueta la iniciativa i per moltes altres coses. Un Joventut que, per sort, té un fort pol d'atracció quan vol organitzar coses, i esperem que aquest cas a l'Olímpic també ho sigui. Mangui,
Ja estàs convidat, 3 de març, apunta-ho. Sí, sí, sí. 3 de març. Nosaltres ho deixarem aquí, acomiadarem l'any. Gràcies a tots tres per venir, Juanan, un any més i que vinguis l'any que ve, que comencem la setmana ja després del 7. Després del que hi ha Lima Horta, no? En el cas sí. del Joventut, el Tenerife, en el cas de l'ACB... Lo único importante es a Tertulia es quien paga la cena. Exacto. Esto quiere decir que me toca a mí, ¿no? Es el breaking news. Esto es que me toca a mí. No, no, bueno, le tocará a Mangui o a mi. No, la propera... Mangui, anirem revisant els partits, que saps que, com acaben això. Tu tranquil, que això està... Ferran Canals, moltes gràcies per venir. Molta sort, a seguir amb la bona feina que esteu fent també en la part femenina d'aquest Joventut. I, bueno, ja saps que us anem seguint, per tant, ens entenarem de tot, ens entenarem de tot i sobretot per aquest dia 3, que també estarem molt pendents. Mangui, porta't bé aquestes festes. Bona nit. D'acord? Molt bé. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem al 2024 amb més tertúlia, amb més bàsquet. Que passeu un bon Nadal i un bon cap d'any.